no us hi poseu, no? Que us faran mal, eh? Que si entren us aparteu, perquè van a fer mal. Ja ho veieu, no? Això deia de tancar-la, perquè si tenen això excedit, no tancarien allò. Aparteu-vos, quan entri. A menys que no prenguem mal, entraran igualment. Aquí, amb aquí! Ullo!